Benvinguts a la vella Farga de Lladurs, molt a prop de Solsona. És aquí on ens hem citat amb una veu profunda i penetrant. Ella té un cel als ulls, una lluna i set sols. Roger Mas acaba de publicar disc nou. Es titula Irredem i és on millor podem sentir el seu cantar. La raó és que en aquesta gravació només sentim la seva veu i guitarra. Res més. És el seu treball més cru i despullat. Aquest títol que has escollit, Irredem, que té moltes definicions, les oficials no t'agraden molt i tu tens la teva pròpia. Quina és? Bueno, per mi, Irredem, trobo que definiria molt bé l'exercici d'essencialisme artístic, que és fer un disc només amb veu i guitarra, que és la mínima expressió, i és un disc que sona com els d'abans, en el sentit que has de pujar el volum perquè al haver-hi tanta dinàmica, els moments suaus et desapareixeran, no? Llavors, els moments forts sonaran forts i els suaus hauràs de tenir el volum amunt perquè... Vaja, els discs com quan érem petits. M'agrada molt que t'has imaginat perfectament com havíem d'escoltar el disc. És com a mi m'agrada escoltar els discos, de fet. I és a la nit, quan es fa més silenci, quan baixa una mica el brugit i tens un sofà i una llum tènue i et pots fins i tot adormir. Quan algú li dic això, pensem, però això no diu gaire d'un disc, no? Que t'adormi, jo dic, home, un disc dolent t'asseguro que a mi no m'adorm, eh? Un matí de la hivernada, lo negre feia ensellar, la comtessa ja li'n deia per què no ensellés lo blanc. Perquè fuig dels camins aspres i a mi em plauen més que els plans. Tu, si has d'escollir entre el cavall blanc o el cavall negre, quin tries? Doncs en somnis el cavall negre i a la vida real crec que sol que agafar el cavall blanc. Però per això hi ha aquesta fascinació pel cavall negre. Probablement si tu anessis sempre amb el cavall negre no tindries la fascinació que jo sento, no? pel cavall negre. El cavall negre és el misteri, és l'aventura, és el no saber què. Jo sóc una persona prou tranquil·la i prou grisa. I potser per això tinc aquesta fascinació. El costumisme, la quotidianitat, han fet molta fortuna molts lletristes del pop que es fa aquí últimament. Que és una cosa que a tu em sembla que cada cop et va quedant més lluny. És que a mi la quotidianitat m'avorreix molt. Jo em passo el dia somiant truites i barrejant el que és veritat i el que és mentida. I en les cançons, com més imaginació, millor. Les coses que passen cada dia trobo que serveixen per reposar el sistema nerviós i la ment, i perquè són coses a les quals no parem atenció i llavors es pot regenerar tot el sistema, no? Per estar a punt per quan hi ha una explosió d'alguna cosa important, que és el que recordem. Ha jugut al sofà, si està bé, en aquesta cambra. Roger Mas va encetar la gira d'Irredem a la Fira Mediterrània de Manresa. Un espectacle amb escenografia de Lluís Danés, amb 8 miralls mòbils, i la il·luminació de Joan Teixidor. Aquesta és la primera vegada que el cantautor decideix vestir les seves actuacions. De síntesi alquímica. Un concert és un espectacle, també. No és una obra de teatre, ni... I un cantautor no és la cosa més espectacular del món, però potser precisament per això fa més falta que en d'altres llocs, no? Perquè jo mateix estic assegut amb una guitarra a la cadira tota l'estona. Vull dir, tota la part d'entreteniment, d'entertainer que pot tenir un cantautor és la gràcia que pugui tenir entre cançó i cançó, dir alguna bajanada, però... Cosa que tu fas. Bueno, no ho podem evitar. Home, fins i tot algun dia hi ha algun comentari d'actualitat. Sí. Bastant bé, eh? Això no ho perdo. Vigilem sempre de no mossegar ningú. I perquè a vegades en algun concert sí que he sentit que algun comentari des de l'escenari, sense adonar-se'n, però a vegades pots ofendre una part del teu públic, que en aquella cosa pensa diferent de tu, i aquella persona no ve perquè tu li diguis com ha de pensar i què ha de fer, sinó que ve perquè li agrada com cantes i les cançons que fas, no? S'ha d'anar amb compte. Vull dir, no amagar-te, evidentment, mostrar-te tal com ets, però ser molt respectuós. M'estic embolicant, però jo crec que se m'entén perfectament. Se t'entén prou bé, crec. Sí. He trobat una nimfa aquest bosc i m'ha cobert de fina pols. A canvi d'una nit d'amor. És important el teló de fons del solsonès perquè neixin les cançons? Sí, perquè és com un full en blanc.
i és tan fàcil perdre's pel Solsonès i estar sol i poder-te imaginar en qualsevol moment històric, per exemple, perquè cada cop és més difícil, però encara és molt fàcil de no trobar asfalt per enlloc, no trobar una torre d'alta tensió. O sigui que la molèstia que em causa l'asfalt i les línies d'alta tensió només és perquè m'espatllen el full en blanc, eh? No perquè em molesti en absolut de tenir calefacció, ni nevera, ni d'anar amb el cotxe i cremar benzina. I és perquè a l'hora de fer volar la imaginació, un paisatge natural m'estimula molt més que algun en què l'home ja hi hagi intervingut d'alguna manera. Pols de ninfa. Ara tens 40 anys. Em farà 20 que et dediques a fer cançons. Com ha canviat la teva feina, tu mateix, a l'hora de fer-la? Que quan vaig començar aquesta feina era el més important del món, era fins i tot a vegades potser més important que un mateix, i que ara sóc una persona que té molt clar que ha vingut en aquest món per ser feliç ella. I la música ha de ser una cosa que ens ha d'acompanyar amb això. I les cançons, i l'art, i crear, i tot això, ha de ser per anar bé, no per vendre's l'ànima, per fer una cançó millor. Jo crec que quan vaig començar m'hagués vengut l'ànima per fer una cançó que diguessis això. Roger, un plaer. Igualment. Salut. El camí fos vers el lluminós paradís. El camí fos vers el lluminós paradís.